Després que es Castell va patir fa tot just un any un cas de dengue al municipi, l'Ajuntament ha decidit posar fil a l'agulla per frenar la propagació del moscard tigre. Perquè el moscard es pugui transmetre la malaltia, el moscard ha de picar a una persona que estigui malalta i aquell moscard després t'ha de picar a tu. No és que el moscard directament es pugui transmetre la malaltia des dengue. Però bueno, així per lo menos ho evitar. El moscard tigre vola molt poc al llarg de la seva vida, per tant, si hi ha presència d'aquests insectes a casa nostra és perquè hi ha un focus de cria molt a prop. Per solucionar-ho, l'Ajuntament ha posat en marxa un servei gratuït de visites d'inspecció a cases particulars. En aquesta casa s'hi han detectat fins a 3 focus de cria. He encontrado 3 platos de macetas que tenían larvas con mosquit, con larvas de mosquito tigre, y también había un pequeño bote con larvas de mosquito tigre. Es muy, muy habitual. Y al final, esas larvas lo que están haciendo es mantener la población de mosquitos alta y al final que la gente de aquí tenga picaduras. Els moscards que piquen són les femelles i per evitar-ho les recomanacions són ben senzilles. Evitar l'aigua. Aquí, per exemple, en poquíssima quantitat s'hi han trobat una trentena de larves de moscards que en menys d'una setmana s'haurien convertit en adults. Cualquier acúmulo de agua al final va a ser una fuente susceptible de que los mosquitos pongan huevos y vayan criando las larvas. También intentar evitar aumentar la humedad en tu casa. Y esto no es que vaya a criar más mosquitos, pero lo que sí que va a hacer es que los mosquitos adultos van a vivir durante más tiempo. El pic poblacional del moscard tigre encara no ha arribat. Es preveu que sigui entre aquest mes de setembre i el mes que ve. L'Ajuntament a hores d'ara també vigila la població d'aquests insectes al municipi i han posat en marxa tractaments a zones públiques per posar fi a la seva propagació. Però són larves? Sí.